El ball de bastons. En l'actualitat, a la festa major hi participen dues colles de bastoners. El ball de bastons de l'Esbar Santa Llúcia i el ball de bastons de Reus de l'Esbar d'Ensaire de l'Orfeó Reusenc, que actua des de la seva recuperació l'any 1961. Porten uns pals de fusta que colpegen entre ells o al terra, tot seguint el ritme de la música.